Se lo contábamos al inicio del informativo, hoy se ha iniciado la tercera y última fase de las obras de Martínez Valls, que coincidirán durante una semana con las de la segunda fase en las calles José Simó Marín y Manuel Simó Marín, y que previsiblemente quedarán abiertas al tráfico el 17 de mayo. Las obras se darán por terminadas definitivamente en junio. L'Ajuntament d'Ontinyent ha iniciat avui, dilluns 9 de maig, la tercera i última fase de les obres de reurbanització del carrer Martínez Valls. Este tramo nou tardarem mes i mig en arreglar-lo també. Es tracta d'una actuació prevista al vigent Pla Estratègic d'Actuació Comercial, pressupostada en 720.000 euros i finançada per la Diputació de València a través del Pla d'Inversions Productives, que està executant-se a bon ritme i que es preveu que estiga finalitzada el proper mes de juny. Passarem a la tercera fase, que és ja el tramo des d'Interesport fins al 2 de maig. Per raons operatives, la intervenció al tram entre els carrers Manuel Simó Marí i 2 de maig coincidirà una setmana amb el tram final de la segona fase des de José Simó Marín fins Manuel Simó Marín, que previsiblement s'obriran al trànsit rodat el 17 de maig, una volta conclòs l'asfaltat i realitzades les pertinents tasques de pintura. Segons l'execució que anem a fer en aquest últim tramo, també conjuntament farem l'altre tramo de Tormó, Úbeda, que és el que ens queda, i després deixarem per últim el carrer, el trosset de José Simó Marín. I això és l'últim quan estiguen totes les obres acabades, perquè la circulació la policia ha arreglat perquè anem fent-ho per fases per intentar molestar el mínim possible als veïns, ja que els veïns de la zona estan aguantant una miqueta tot el burbull de les obres, però que són necessàries, i també hi ha que dir que molts veïns també venen felicitant-nos que ja era hora que el carrer es quedi com està i que tinguin un carrer ampli en aquest eix comercial. En este tram, a més, s'haurà de tallar el trànsit durant 2 dies, el 12 i el 13 de maig, si l'horatge ho permet, la intersecció entre Martínez Valls i José Simó Marín, desviant-se pertinentment el pas de vehicles. Entonces serà un poquet de temps en el qual nosaltres prepararem tot el que és la circulació i tot el que és l'empalme d'aquest tramo del segon al tercer. I a partir d'ahir, el dia 17, ja s'arreglarà perquè per ja el tràfic rodat ja podrà passar perfectament. Seran uns dies perquè per poder fer el tall, o sigui, l'obra en si ja obliga que durant uns 5 dies estiga completament els 2 tramos tallats per poder fer l'empalme que s'ha de fer i després poder donar una solució totalment al trànsit rodat perquè puguen, una vegada ja s'ha fet l'empalme, ja puguen passar els cotxes. El regidor coordinador de territori, Jaime Peris, demanava a la ciutadania comprensió amb les necessàries molèsties que comporten una actuació com esta, que servirà per generar llocs de treball, reforçar un eix comercial que està sent punt d'atracció per veïns d'altres localitats i seguir avançant en la creació d'una ciutat millor i més còmoda per als vianants. El regidor d'Obres, Manuel Cuesta, explica que en els 3 trams de l'obra que està desenvolupant-se des del passat mes de febrer s'amplia les voreres 2 a 3 metres, passant-se a estacionar en cordó als 2 costats, quan actualment en un s'estaciona en bateria. Conforme se va dir des d'un principi des del govern, eren unes obres que anaven a durar uns 5 mesos. Evidentment, hi havia un tramo, el primer, que era el més costós, que tardarien 2 mesos, i els altres portem la línia com havíem quedat. Estem fent-los en mes i mig cada tramo, que és el que havíem especulat, sempre i quan el temps ens acompanyi. A més, es renova la xarxa d'aigua potable i de clavegueram. Es substituïx l'enllumenat per luminàries noves amb vapor de sodi i es col·loquen arbres ornamentals de l'espècie Red Robin amb el seu corresponent sistema de reg per goteig, trasplantant-se les moreres en bon estat a altres espais de la ciutat. També es col·loquen banquets, papereres, estacionament de bicicleta i tota mena de mobiliari urbà al que s'afegirà per primera volta 2 mupis interactius amb cartells rotatoris.
amb 61 establiments comercials minoristes i 8.623 metres quadrats de superfície de venda, així com moltes altres activitats terciàries, el carrer Martínez Valls és un dels eixos comercials més importants de la ciutat, predominant els establiments dedicats a la venda per l'equipament personal i de la llar.